indicadores en el alumbrado y regulando la climatización en estaciones. Gracias. Renfe Cercanías practica acciones de consumo responsable. Aplicant mesures de eficiencia con Vestalbi Energetic instalant temporizadors en l'enllumenat que regulan la climatització en estacions. Gràcies. Segon quadrimestre de 2023. Vàlids de 1 de març al 31 d'agost. Consulteu en punts d'informació actual. Gràcies. Des del dia 1 de març. Rodalia, destí, Valencia Nord, vía 4.